Litoturia patrocina Lorache. Què tal? Bona vesprada. Avui encara hem començat el dia amb presència de núvols a la meitat sud de la comunitat que durant la nit i matinada han deixat algun ruixat, però coses de caràcter dèbil, pràcticament inapreciables, com a molt 2-3 litres per metre quadrat. Al llarg del matí, els núvols encara en presents a la meitat sud de València, a bona part del nord d'Alacant, el dia ha sigut gris, fresquet, però a la resta de la comunitat ha lluït el sol i fins i tot les temperatures s'han recuperat respecte als valors del cap de setmana. En les últimes imatges encara podem veure núvols a la meitat sud de la comunitat valenciana, però cada volta més desfets, cada volta més trencats. Les temperatures màximes d'avui, allò on ha estat el cel més ennuvolat, no han passat dels 12, 13, 14 graus, que per exemple tenim a Xàtiva, Ontinyent, 12 a Alcoi, 13 a Villena. En punts del litoral d'Alacant, temperatures un poc més altes, allà han tingut ullades de sol, destaquen els 10 graus d'Alacant, també de Crevillent o 16 de Torrevieja. En punts ja del litoral de més al nord, temperatures també més altes a Castelló, un dia assolellat durant tot el dia, temperatures entre 16, 17 o 18 graus, i al litoral de València, amb alternança de núvols i clars, les temperatures han quedat entre els 15, 16 o 17 graus. En punts del nord no han passat dels 8 graus a Morella, dels 9 a Xodos, 10 graus hem tingut al Toro i també a Demuz. Demà començarem el dia amb temperatures potser un poc més baixes perquè els núvols aniran desapareguent, apenas tindrem alguns intervals de núvols baixos en començar el dia a la meitat sud de la comunitat, temperatures més baixes per començar el dia i les màximes sense canvis o lleugerament més altes. De nou tindrem gelades en punts de l'interior, baixaran les temperatures en les zones més costaneres, temperatures que vindran a situar-se entre 5, 6, 7 o 8 graus i les temperatures màximes de nou tocant els 16, 17, 18 graus en punts de la costa. En punts de l'interior gelarà pel matí, per la nit, i a primera hora del dia ja començaran a recuperar-se les temperatures que arribaran als 12, 13 graus de temperatura màxima. Dimecres serà un dia amb més núvols, fins i tot amb alguna precipitació a la meitat sud de la comunitat, en zones més interiors del sud de València o d'interior i nord d'Alacant. Les temperatures pujaran, tindrem vents encara de xaloc, amb alguna ratxa moderada a la meitat sud, i de cara a dijous tornarà a bufar el vent de mestral al nord de la comunitat, allà portarà alguns núvols, no esperem precipitació, vent que girarà un poc aponentat al centre de la comunitat valenciana, fent pujar les temperatures a les zones més costaneres, i de cara al cap de setmana sembla que el vent bufarà fluix de xaloc i les temperatures es mantindran suaus, almenys al centre del dia. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litoturia ha patrocinado Lorache.